Avui, a Gèneres Regenerats, parlarem del punk. Quin se sol considerar l'estil predecessor del punk? Quins van ser els primers grups referents del punk a nivell global? I al nostre país, quin lloc està considerat com el bressol del punk? En aquest capítol ens parlarà Johnny Sahun, director de Casbah Music i excomponent d'Àtic Samandúrries, i també escriptor del llibre Cap a Gui Pujol, una crònica punk de la Barcelona dels 80. Hola família, us donem la benvinguda a l'últim episodi d'aquesta segona temporada de Gèneres Regenerats, on parlarem d'un gènere que és alguna cosa més perquè significa també una forma de vida, una estètica i sovint un posicionament polític i social molt determinant. És també un estil difícil de definir i acotar perquè el que més defineix la seva essència és una actitud, un posicionament enfront de la societat que determina una visió molt polaritzada i radical entre qui el practiquen. La pròpia paraula punk ve de l'anglès i prové inicialment d'un mot per definir una deixalla o cosa de poc valor, a la brutícia o també a una persona bruta i despreciable. Això anava molt lligat al fet de que els que van començar a practicar aquest estil buscaven la provocació, el malestar i fins i tot cert rebuig, així com mantenir una posició clara expressada de forma crua, sorollosa i a cops desagradable enfront la societat a la que critiquen sovint des d'una posició llibertària i amb un llenguatge explícit al que el públic no estava acostumat. El punk és considerat normalment com un derivat del garage rock, que es practicava als anys 60 amb el que comparteix moltes característiques comunes. Sol estar fet per gent molt jove, amb poca preparació musical i que busca la màxima senzillesa i simplicitat en el seu plantejament. El garage rock va desaparèixer d'una manera molt sobtada per moltes raons diferents, però alguns grups que s'havien format en aquell estil li van donar certa continuïtat a principis dels anys 70, entre ells The Stooges, la banda de Iggy Pop, MC5 o The New York Dolls, en el que ara es coneix com a protopunk. El nom de punk es va començar a establir a mitjans dels anys 70 i en poc temps es va desenvolupar com un fenomen de molta força tant als Estats Units com al Regne Unit. L'entrada al nostre país va tenir lloc simultàniament amb la fi de la dictadura franquista i el començament de l'apertura i la transició i, per tant, va prendre gran força potenciant pel clima del trencament històric i les ànsies de llibertat instal·lades de la societat. Normalment, la formació dels grups és molt simple. Està construïda per bateria, baix, guitarra elèctrica i un cantant, que prima l'expressivitat per sobre de la qualitat vocal. La guitarra sol jugar amb combinacions de pocs acords i l'ús d'un so distorsionat. La línia de baix molts cops va seguint simplement la fonamental de cada acord i la bateria és una contundent i repetitiva descàrrega rítmica, tot tocat a una trepidant velocitat. Molts dels primers intèrprets de punk no se sentien representats amb aquest nom i simplement defensaven que ells feien rock. En la vessant nord-americana se sol considerar els Ramones com el grup precursor o almenys el més significatiu en l'origen d'aquest estil. La seva estètica, el logo i el mite encara perdura, tot i que els 4 components originals ja són morts. Altres grups als Estats Units de la primera època eren The Heartbreakers, Dead Boys o els mateixos Blondie, nom que feia referència a la seva cantant, Debbie Harry, tot i que després aquests van evolucionar cap a un estil més proper al pop. De tots ells van actuar com influenciadors els ja esmentats grups de garage rock, com també altres com la Patti Smith o la Velvet Underground de Lou Reed. Simultàniament, el punk també es va desenvolupar al Regne Unit, començant pels Sex Pistols, amb el seu gran i polèmic èxit God Save the Queen, The Clash, The Jam, Adam and the Ants, The Damned, The Strangles, etc. El club CBGB es considera el bressol d'aquest estil, o almenys el punt des d'on es va irradiar, tot i que posteriorment per allà van passar músics de molts altres estils. Però els que van fer mítica a la sala van ser el punk i la New Age, que convivien en una mateixa època.
el CBGB, que són les inicials de Country, Bluegrass, Blues, els estils que s'escoltaven quan encara era un lloc de trobada de moteros abans de la seva refundació per Hilly Crystal el 1973. Va tancar les seves portes quan la propietat del local no va voler renovar el contracte de lloguer el 2006, acabant amb un mite encara enyorat de la ciutat de Nova York. L'últim concert el va fer la Patti Smith, el 15 d'octubre de 2006, tancant una sala que es recordarà per estar farcida d'enganxines a totes les parets i el sostre. Més tard es va fundar la CBGB Radio i el 2012 el CBGB Festival, mentre que el 2013 es va afegir l'edifici on havia estat dins National Register of Historic Places. Juntament amb els Ramones, quan van tocar allà i va ser on la discogràfica Seals els va fitxar per treure un disc amb ells, el local el freqüentaven la Patti Smith, els Talking Heads, The Damned o Blondie. Al llarg dels anys 60, molts grups, començant pels que practicaven el garage rock i els que feien front a la invasió britànica als Estats Units, per l'èxit aconseguit per The Beatles, The Who o els Rolling Stones, consideraven que el rock havia perdut el seu sentit rebel i havia sigut engolit per la indústria i els seus mecanismes comercials. Als Estats Units també el cas Watergate i la pèrdua de la guerra de Vietnam van significar un sotrac social que va fer veure les coses des de noves perspectives. Moltes bandes de garage rock, per exemple, havien desaparegut perquè als anys 60 i fins la guerra de Vietnam els joves encara estaven sotmesos al servei militar obligatori. Per cert, una cosa similar passaria al nostre país amb els grups com la banda trapera del Rio. En el cas del Regne Unit, la visita dels Ramones al juliol del 1976 van fer que grups ja existents com els Sex Pistols adaptessin més desacomplexadament el seu estil i forma de fer música. En aquest temps, l'estètica dels punks o punkies era molt determinada, especialment a Anglaterra. Les xupes de cuir tipus blazer, les samarretes sovint estripades, al igual que els pantalons texans i dos elements imprescindibles, els imperdibles posats a qualsevol lloc de la roba i els pentinats amb cabells de colors, pronunciades i marcades crestes i caps rapats de diverses formes, començant a configurar-se diverses versions del fenomen punk. El conjunt de l'estat espanyol, degut al moment de canvi polític que s'estava donant justament després de 4 dècades de dictadura, el punk va tenir un reflex molt clar en tot el territori, si bé van destacar 3 àrees. Madrid, on Ramoncín i los VC i Caca de Luxe van obrir una via que acabaria conformant la posterior Movida, on va haver-hi un esclat de propostes i estils que van significar un canvi en els paradigmes culturals anteriors. Tot i així, eren propostes de caràcter més estètic que volien denotar certa modernitat i trencament amb generacions anteriors, al marge de certa reivindicació de classe obrera que, per exemple, en Ramoncín feia servir com a veí del barri de Vallecas. Al País Basc i Navarra, on el punk pren la forma de l'anomenat rock radical basc, els grups com Cortatu, Escorbuto, Ertzaintnak, Vulpez, La Polla Records, Barricada, completament condicionats pel context de violència i repressió que donaven aquelles terres, la majoria d'aquests grups van seguir una línia abertzale o antisistema, rebutjant la nova política propulsada pel nacionalisme moderat basc. Catalunya, on realment va néixer la primera banda plenament homologable amb el punk, els seus trets de defensa de la classe obrera, els problemes de la perifèria urbana vistos des del seu Cornellà, on vivien els seus membres, i un sentit irreverent i llibertari, tot i col·laborar freqüentment en esdeveniments impulsat pel PSUC, molts cops aquí es parlava més de hardcore rock que de punk. Però amb un sentit similar, altres grups com Decibelios, L'Odi Social, Último Resorte, Ultratruita o Pixamandúrries van estar presents en totes les convocatòries antisistemes. Sabies que tot i que els membres del grup Ramones es van posar com a sobrenom Ramone no eren en realitat germans com pensa molta gent? Els primers components es deien en realitat Jeffrey Hyman, Joey Ramone, el cantant, Douglas Calvin, Didi Ramone, baixista, John Cummings, John Ramone, guitarrista, i Tom Erderlin, Tommy Ramone, bateria i d'origen hongarès.
Posteriorment, tots els altres components que es van anar incorporant van substituir un altre membre. Van fer el mateix, posar-se Ramone com a cognom. Anem a repassar alguns dels representants internacionals més importants del punk, escoltant alguns dels temes que els van portar a la fama. Comencem amb els Ramones. Aquesta banda de Nova York és considerada com la pionera i líder del punk. Provenien del barri de Queens i tocaven sovint al CBGB de Manhattan. Amb una formació de quartet, Joey, Dee, Johnny i Tommy Ramone feien un rock simple en contraposició a la pompositat de les bandes que triomfaven a principis dels anys 70, practicant el rock progressiu i simfònic, amb llargs solos de guitarra i lletres complicades i enigmàtiques. En segon lloc escoltem els Sex Pistols, la banda que va iniciar el moviment punk al Regne Unit. Eren de Londres i des del primer moment van ser polèmica per les seves lletres sarcàstiques i els problemes que originaven els seus concerts. El 1977 van editar el single God Save the Queen, criticant el monarquisme. Possiblement és la cançó que millor ha representat aquest estil i, sens dubte, la de més èxit. I seguim amb The Clash, de què escoltem Shall I Stay or Shall I Go? És una banda britànica que va estar activa entre el 1976 i el 86 i tot i emmarcar-se en el món del punk, va guanyar un gran prestigi per afegir elements de més qualitat musical i incorporar altres estils com el reggae, l'ska i fins i tot el jazz. A diferència de Ramones i Sex Pistols, van demostrar un compromís polític que els va afavorir en la seva imatge pública, aconseguint que el seu tercer disc, London Calling, editat el 1979, fos considerat un dels millors àlbums de rock comercial editats fins al moment. Altres àlbums publicats posteriorment, com Sandinista i The Clash, també solen figurar en les llistes dels millors àlbums de rock de la història. En quart lloc tenim The Offspring, banda californiana encara existent, va formar part d'una generació de bandes americanes com Rancid, Nuft o Bad Religion i més tard Green Day, d'un gran èxit de vendes a mitjans dels anys 90. El seu àlbum Smash del 1994 va ser el més venut a la història per un segell independent, Epitaph, amb 17 milions de còpies. També de Califòrnia tenim els NoFX, que sempre s'han mantingut fidels a l'edició amb segells independents, tot i ser part de la fornada mainstream de punk rock de mitjans dels 90. Aquesta filosofia independent l'han mantingut també al donar només entrevistes a mitjans independents o fanzines, mantenint una gran coherència entre els seus plantejaments artístics i ètics, cosa que no els ha impedit arribar a bons èxits de vendes, arribant a obtenir un disc d'or al seu àlbum Punk in Drublic i haver venut més de 6 milions de còpies. Bad Religion. Possiblement el grup més conegut universalment pels seus grans èxits són els Madness, un dels grups que més va ajudar a divulgar l'estil en la seva variant blanca i britànica. La seva cançó One Step Beyond, un pas endavant, encara és tot un clàssic com van ser d'altres com Our House, encara més exitosa.
La seva imatge, ballant en línia amb ulleres de sol i vestits amb jaquetes de solapa estreta, és tot un clàssic de l'estètica associada amb aquest estil. Sabies que els Sex Pistols van fer una primera versió de la cançó God Save the Queen amb la discogràfica A&M, la qual va arribar a fabricar 25.000 còpies, però pel comportament de la banda va trencar el contracte i va destruir les còpies realitzades? Tot i així, algunes còpies ja havien estat distribuïdes i avui dia, per discos d'aquesta edició, s'ha arribat a pagar desenes de milers de lliures. I comencem amb el repàs del punk fet al nostre país. Pel principal referent català i de tot l'estat, la banda Trapera del Río van fer gala de les reivindicacions obreres des de la seva ciutat satèl·lite, actualment coneguda com Sant Ildefons, a Cornellà. Escoltem Ciutat Podrida, el primer rock dur català. En segon lloc veiem L'Odi Social, una banda molt radical que és potser qui millor representa el hardcore punk que es feia a Catalunya juntament amb altres grups a Catalunya. Van publicar un EP anomenat Que pagui Pujol. Escoltem Odio Obedecer. Continuem amb els Pixamandúrries, un grup en la mateixa línia hardcore punk format al Baix Empordà, concretament a Casa Vells. Van estar actius des del 1989 fins al 95. Van crear un estil molt particular que anomenaven folklore a l'afegir la gralla als ambients punk. Cantaven els seus temes en diversos idiomes, entre els quals el català, el castellà, l'àrab i l'esperanto. Per últim, veiem un grup de l'altre vessant que es va donar en el punk d'àmbit espanyol, el rock radical basc. Cortatu va ser fundat el 1984 a Irún, Guipúscoa. Van ser pioners en introduir l'esca, però sempre amb una base punk de fons, molt influïts pel grup britànic The Clash i els bascos Ertzainak. Sabies que tot i que els membres del grup Ramones es van posar com a sobrenom Ramone no eren en realitat germans com pensa molta gent? Els primers components es deien en realitat Jeffrey Hyman, Joey Ramone, el cantant, Douglas Calvin, Didi Ramone, baixista, John Cummings, John Ramone, guitarrista, i Tom Erdelin, Tommy Ramone, bateria i d'origen hongarès. Posteriorment, tots els altres components que es van anar incorporant van substituir un altre membre. Van fer el mateix, posar-se Ramone com a cognom. I passem, com sempre, a recomanar-vos algun llibre i alguna pel·lícula sobre aquest gènere musical. Comencem pel llibre. Us recomanem Que pagui Pujol, una crònica punk de Barcelona dels anys 80, escrita per en Johnny D i publicat per La Ciutat Invisible. Retrata la Barcelona de la dècada dels 80 des d'una òptica punk a partir de fotografies, cartells, flyers, fanzines i retalls de premsa. I entre les pel·lícules, en aquest cas us volem recomanar un documental de l'any 2015. Es va presentar al Festival Inèdit i que descriu molt bé la història i el context de la banda Trapera del Río. Es titula Venir de les Cloaques i en ell podem veure el context on va néixer la banda al Cornellà dels anys 70 que avui ens costa de reconèixer. El documental reflexa els problemes que va tenir la banda, ja que eren autodestructius i orgullosos i sempre estaven als peus del fracàs, la tragèdia, el desastre, fins i tot la mort. Un testimoni insuperable de l'època produït per Mago Produccions amb la direcció de Daniela Rassanz, inspirada en el llibre Escupidos de la boca de Dios, de Jaime Gonzalo. Podeu trobar un enllaç per veure'l al text del nostre capítol d'avui. Bé, família, doncs fins aquí aquest episodi tan especial i que posa punt i final de forma ben contundent a la segona temporada dels nostres gèneres regenerats.
Entre les dues temporades hem repassat 24 estils ben diferents, demostrant que el nostre lema, música diversa per gent diferent, és més que una frase feta. La riquesa que trobem en tota classe de música i a tot el món fa que les músiques populars siguin tan importants a les nostres vides. Gaudir de cadascun dels gèneres és una riquesa que volem transmitir-vos i que feu arribar a més gent. Cada estil té el seu moment i el seu espai, però conèixer com han nascut, el context històric en què es van desenvolupar, quins han estat els seus referents i les fites i anècdotes més rellevants omple els nostres anhels culturals. No us perdeu tampoc avui la nostra playlist amb una selecció dels temes més emblemàtics del punk. Esperem trobar-nos un altre cop ben aviat. Gràcies per escoltar-nos.